Bàsicament, el canvi de model ve promogut per la necessitat d'evolucionar la xarxa i de donar més servei. El ciutadà s'està demanant més servei. La connexió a internet amb un mega ja podem no considerar-la de banda ampla. Per tant, la gent vol més. I l'Ajuntament té molt poca capacitat de contractar ampla de banda per revendre-la, perquè les operadores, com que no som un majorista, ens cobren moltíssim, ens cobren com un usuari final, no com un majorista. Per tant, al final, si tinc que contractar molt ampla de banda per revendre'l, tinc que repercutir el cost que tot això té. I al final deixo de ser competitiu o deixo de donar un servei a aquest preu, un servei assequible per tots els ciutadans. Per tant, què volíem fer? Volíem evolucionar-lo i volíem donar molt més servei, però mantenint una miqueta aquest estil de preu. I per això hem hagut de canviar de model, perquè l'Ajuntament com a tal no podem contractar per revendre, perquè no tenim capacitat. O sigui que al final traspassem la xarxa a una operadora que sí que té la seva pròpia capacitat i que pot oferir el màxim de servei que el ciutadà reclama. Bàsicament aquest ha sigut el motiu d'aquesta migració, d'aquest canvi de model. Mantenint el compromís de l'Ajuntament d'un bon servei pels ciutadans. Sí. El que passa és que ara aquest compromís ha quedat relegat a triar un operador que accepti més o menys aquest compromís. O sigui, ara el que hem fet és seleccionar de tots els que s'han presentat el que pensem que millor oferirà el servei que nosaltres estem donant. I això jurídicament s'ha suposat algun problema o ho han solucionat? De moment no, perquè nosaltres el que farem, la intenció que tenim és de nosaltres tancar la nostra xarxa i uns altres obren una altra xarxa. O sigui, no cedirem ni donarem res, sinó que li direm als nostres usuaris que es donguin de baixa de la xarxa sense fils municipals i els convidarem a que es donin d'alta amb el nou operador que explotarà una xarxa per donar millor servei de connexió a internet.